Brodes Bros som una companyia de dansa i cultura urbana nascuda al 2006 i som a la base dos germans i dues germanes que vam fundar aquesta companyia. The Silence som bàsicament el Soren i jo i la gent que col·labora amb nosaltres, però sobretot ens hem especialitzat en visuals en directe. Vam començar a col·laborar amb The Silence amb un espectacle nostre que es diu Around the World, que ells ens van fer algunes visuals. Hem creat una eina que ens agrada dir-li un instrument visual amb el que podem punxar en directe visuals d'una manera com molt instantània, intuïtiva. Per això es diu Sokyo, que vol dir improvisació. Jo crec que el repte més gran d'aquest espectacle és la tecnologia improvisada. Nosaltres juguem molt en el moment d'ara. O sigui, que si tu tens una pintura que quan fas així crea unes altres pintures, crea una cosa. Però si a més tens el públic tan a prop i que el públic ens pot moure i que podem interaccionar amb tot, amb l'espai, amb el públic, amb la música, amb els visuals, tot en el mateix moment, doncs això seria dansa immersiva. I no només dansa, sinó també música, no?, en certs moments. Realment és veritat que hem d'estar sempre molt atents al que passa a l'escena, amb les antenes obertes, com diem nosaltres, perquè cada dia serà diferent. És el maco d'aquest espectacle. Improvisació, diversió, un punt de bogeria, també. Llum. I electricitat. I electricitat.